Hola, sóc administrador de finques i creguin-me que és un ofici bastant complicat perquè sempre s'està contentant a tothom. I un dia van venir uns nois d'aquests que volen fer coses modernes, no? I van dir que volien fer servir els terrats. Els terrats, vam dir, per què els terrats? Sí, perquè fem una cosa que es diu terrats en cultura. Bueno, no sé, ho vam deixar-ho fer. I ens va passar una cosa molt curiosa, és que no havíem pujat mai al terrat nosaltres, perquè el terrat sempre consideràvem un lloc, doncs miri, per anar a estendre la roba i tot això. Però, a partir d'aquell moment, va ser un descobriment, això dels terrats. I ara les reunions ja no les fem a casa del president de l'Escala, no, les fem al terrat. Quan fa bo i això, fem una paelleta, ens posem un bon vi i apa, les reunions surten com una seda. Escolti, cregui'm, això dels terrats en cultura ha estat un autèntic descobriment. Si mirem amb deteniment el firmament, veurem com la conjunció dels planetes fixos ens pot portar molts beneficis. Les estrelles en són del tot favorables, però per què deixar que ens ho diguin les cartes astrals si podem pujar a un terrat, mirar amunt i comprovar-ho en primera persona? Sí, ja sigui lluna creixent o lluna minvant, ja sigui lluna plena o nova, hi ha una cosa que resta inamovible. Fer un terrat en cultura ens omplirà sempre d'energia positiva. Els últims estudis indiquen la importància de pujar, fer vida als terrats. Els efectes que aporta passar temps a la part alta dels edificis són incomptables. Per exemple, es respira un aire una mica més pur, ajuda a regular l'insomni, però sobretot poder gaudir de les vistes sobre la ciutat és òptim per poder controlar l'estrès de la vida urbana. És com si poguessis tenir la ciutat a les teves mans. I la vitamina D, que es troba al sol, que és l'antidepressiu més natural i millor que hi ha. És per això que quan pugem a un terrat ens sentim tan bé. I si pugem per veure un espectacle, encara millor, no? Si fem una mirada enrere, la mirada de l'historiador, podem afirmar que als terrats es respira història pels quatre cantons, una història popular, una història anònima. De fet, els terrats eren els veritables espais de socialització de les comunitats. En els pisos de l'Eixamples, on hi havia davant i darrere, l'escala era una mena d'espiral que empenyia els veïns a pujar a dalt als terrats. I allà feien i desfeien moltes coses, no només hi pujaven per estendre la bugaderia, sinó per fer i desfer negocis, parelles, discussions, celebracions. Segur que més d'un va donar el seu primer petó darrere uns llençols en aquests terrats. Terrats en cultura vol precisament ajudar a tornar Barcelona a aquesta essència mediterrània, oberta i comunitària. Molt bé. Ara sí? Sí, home, sí, ja fa estona que està bé. Va, veniu aquí, home, veniu. Va. Ei! Fantàstic! Vols dir?